Al sistema d'emergències mèdiques avancem. Avancem per enfortir tots els àmbits de resposta davant l'emergència i la urgència extrahospitalària. Avancem amb la creació d'unes noves guies clíniques per consultar i actualitzar els nostres coneixements d'una manera més dinàmica. Avancem com a professionals, amb una eina que permet accedir a la informació que necessitem en qualsevol moment. La nova web app de les guies clíniques neix amb la finalitat de ser una eina de suport per tots els professionals implicats en el sistema d'emergències mèdiques, per fomentar una assistència segura i de qualitat. Això implica pensar i actuar com un equip. En aquestes guies s'ha donat especial rellevància a les habilitats no tècniques, perquè l'èxit d'una assistència depèn de totes les persones que hi intervenen. La plataforma web app permet que les guies estiguin en constant actualització d'acord amb l'evidència científica existent. Intuïtives i obertes a tothom, les noves guies clíniques en format digital fomenten la sostenibilitat del SEM, reduint cada cop més l'ús del paper. Una eina transversal que dona suport a tots els nivells assistencials, des de l'entrada de la trucada fins al possible trasllat. Un dels valors afegits d'aquestes guies és la incorporació de continguts en format de taules, algoritmes i d'altres ajudes cognitives que permeten als professionals donar una assistència excel·lent. Amb les guies clíniques fem un pas cap a una gestió del coneixement interdisciplinària que ens permet seguir avançant.